Benvinguts i benvingudes a un nou episodi de 5 cèntims. Sí, sembla que tenim una última hora, sí? Em comuniquen que avui aprendrem a elaborar textos informatius. Concretament, parlarem de com escriure una notícia. Notícia, informació, última hora, periodisme. Com ja sabeu, les notícies tracten temes d'actualitat, amb informació certa i contrastada. En teoria, clar. I ho fan de manera breu i senzilla, sense massa tecnicismes, però responent a les 6 preguntes del periodisme. Què ha passat? Qui és ell o la protagonista? Quan ha succeït? On ha tingut lloc? Per què ha passat? I, finalment, com s'han desenvolupat els fets? Tot i que si sou xafarders i xafarderes com jo, segur que esta part ja l'apliqueu al safareig del dia a dia. Però també hi ha altres interrogants als quals es pot donar resposta. Ens podem preguntar, per a què? Amb quina finalitat es publica esta notícia? O també podem qüestionar-nos a qui s'adreça. Ho fa un públic general o específic? A més, hem de tindre en compte amb què es pot il·lustrar la notícia o si hi ha declaracions de persones relacionades que en reforcen la credibilitat. Quanta pregunta, no? Això sembla ja l'interrogatori de matí en el sopar de Nadal. Siga com siga, tota notícia ha de tindre una estructura. Començant per un titular, una entradeta i en acabant el cos de la notícia. Per a cos de la notícia, el que teniu ací. I si és un diari digital, mai ve malament incloure l'opció de poder compartir informació en xarxes socials. Compartir. I de què serveix tot això? Com potser ja sabeu, el titular té la funció de captar l'atenció del públic. Què? Com pot ser això? Un bon titular ha de ser curt, directe i que incloga les paraules clau, sobretot si volem fer-les visibles per als diversos buscadors d'internet. Sí? Sí, tenim una altra última hora? Les lliçons de 5 cèntims causen furor entre l'estudiantat. Així ho teniu. Suposa que ningú no haurà manipulat esta notícia. A més, com hem comentat abans, a un titular el pot acompanyar una entradeta, en anglès lead, que funciona com a introducció i desenvolupa una mica més la informació afegint-hi altres elements clau. I per acabar, cal incorporar el cos de la notícia. Sí, esta part, com comprendreu, és fonamental. En el cos de la notícia apareixerà la informació amb més detall, ordenada de major a menor importància i afegint-hi suport gràfic en cas que siga menester. I ara, acompanyeu-me perquè ens disposem a fer una miqueta de treball de camp. Ara que ja en sabem la teoria, passem a la pràctica. Hem vingut a la redacció d'Apunt Notícies per a veure com elaboren els periodistes la informació que consumim dia a dia. Hola, jo soc Sílvia Ucejo, soc redactora d'informatius a Punt i ara mateix treballant en una sèrie de reportatges molt concrets que hem anomenat En Context, que tracta d'aprofundir i posar en context algunes qüestions claus que ens afecten a tots. Està ben triat el nom, Conta'ns un poc com és el dia a dia, el teu dia a dia en la redacció. Des que vaig eixir dels informatius diaris ha canviat un poc, perquè quan treballem en informatius no diaris treballem amb molta més previsió, preparem les entrevistes amb molt de temps i planifiquem les gravacions, però te conta l'etapa de redactora en informatius diaris, que és molt trepidant, i aquesta seria la paraula que hauríem utilitzat. Més que fer spinning en el gimnàs. I el que fem és, evidentment, arribem així superpuntuals i el primer que ocorre és estem en la sala de reunions. Així se reuneixen a primera hora, a les 7:15 del matí, així ja estan treballant tots els coordinadors de cada secció. A les 7:15 ja? 7:15 del matí està tot el món així tirant fum. Bueno, he de dir que abans n'hi ha tot un equip que està treballant en les notícies del matí que entren a treballar a les 5 del matí. Però si és l'hora que jo em gite, per favor, a les 5 del matí. La informació no para mai i per tant n'hi ha que estar sempre alerta. Així sempre n'hi ha
molts caps pensants. Ui, i molta gent opinant també, aleshores. Quan fas la paella el diumenge, no? Sí, molta gent opinant i molta gent posant damunt la taula el criteri. El criteri és fonamental, sempre. Així s'exposen els temes, se distribueixen per redactors i redactores, s'assignen els temes, construir el que anomenem l'escaleta. L'escaleta és l'ordre de les notícies, com, en quin ordre anem a contar les notícies i amb quin format. Ah, i aleshores, una vegada ja teniu assignat cadascú la feina, no? Com s'estructura això? Com es fa? És un repte, no és fàcil, això és qüestió d'ofici, de moltíssima pràctica, però sobretot nosaltres ens recolzem moltíssim en la imatge que portem del carrer, i a partir d'ahí intentem ser molt descriptius, i això és la primera. I després sempre utilitzem frases molt concretes, un llenguatge molt directe, fugim de paraules rebuscades, de tecnicismes. Si els utilitzem, el que fem és explicar-los, perquè hem de ser molt didàctics, una construcció del llenguatge que siga fàcil de codificar per a l'espectador i espectadora. Ja després, si vols una cosa més llargueta, ja tens el llibre, La tele seria la versió de la peli, però en curtet. I els titulars. Titular? Són molt importants. Com fem per això? Perquè m'han dit, sí, el titular ha de captar l'atenció. Com es fa això? No sé, vull dir-te... És molt difícil aconseguir un bon titular. Clar, directe, que continga l'essència de la informació i sobretot que posi el focus en allò que és noticiable. Clar. Això de contrastar i verificar que la informació és certa, ara que parlem moltes vegades de notícies falses, això, clar, com ho fas? Això és una màxima, verificar. Si no, no és periodisme. Això és fonamental. Si no, que és el teu cunyat opinant... Evidentment, i ahí n'hi ha un risc molt elevat de desinformació. Verifiquem de moltíssimes maneres, però sobretot buscant moltes veus expertes. Consultem molts informes i amb tot contrastem informacions d'una banda, d'una altra, diferents aproximacions, i a partir d'ahí nosaltres exposem la informació amb tots els detalls possibles per a que l'espectador i espectadora ja traguen la seva pròpia conclusió. Molt bé, molt bé. Ho explica de categoria, es nota que és periodista. Et deixem treballar una miqueta, no, Sílvia? Ja estaria bé la cosa. Que tinc un context. Molt bé. Deixem que tornes al treball. Moltes gràcies. Que vagi bé. El cas és que estava mirant esta xica i dic, ai, és que em sona a la cara. Vols dir? Que tu no presentaràs informatius? Sí. Ja sabia jo. El mal és que tu a mi també me sones, Sí. Marta Ventura, quantes notícies deus haver contat en 6 anys de tele? Moltíssimes, moltes de política i moltes de pandèmia. Recorde una que vam donar en directe i que ens va impactar a tots personal i professionalment, no? Allò de suspendre les falles, la Madalena i entrar en aquesta pandèmia, en aquest forat, que per sort ja m'he eixit. Sí, clar, perquè a més això de la pandèmia era una cosa tan surrealista també, en algunes coses que, clar, t'afecta també, no? Això vosaltres heu d'estar mantenint l'objectivitat en tot moment, però, clar, escolta, és que era una cosa tan... Hi ha coses que te toquen, clar. Escolta, periodista, jugues amb mi a un concurs molt senzill? Clar que sí. Sí. Mira, jo et faré una pregunta i tu m'has de dir, de les 3 opcions que te'n donaré, la resposta correcta. Vale. Sí? Com es diu la secció de notícies en què es conten fets escabrosos, successos, cultura, societat? Successos. Yes, correcte! Sí. Encara que en societat o cultura de tant en tant també passen coses. Una coseta escabrosa. Sí, no? Molt bé. Vinga, va, anem per la segona. Com s'ha d'ordenar la informació en el cos d'una notícia? A, de menys a més rellevància. B, de més a menys rellevància. O C, tots els paràgrafs han de tindre la mateixa rellevància. De major a menor rellevància. De major a menor. I és una resposta correcta de nou. Sí, això li diem la piràmide invertida. Invertida, correcte. Primer el més important i després anem baixant. I si vols ja més detall, anar a coses concretes, més avall, en els paràgrafs de més avall. Clar, molt bé. 2 de 2. 2 de 2. A veure la tercera. Com se't dona? Esta és per a veure si estàs al dia de l'actualitat, Marta. Quin d'estos titulars creus que és d'una notícia que ha ocorregut de veritat? 2 són mentida i un és veritat, A. Les fotos pel carrer de Google Maps destapen més de 1.200 infidelitats cada any. B. Una jove denuncia els seus pares per haver nascut. O C. Un retor s'enamora de l'esperit d'una persona posseïda mentre l'exorcitzava.
Són totes fantàstiques. I hi ha 2 que són incorrectes i una verdadera. Efectivament. Vale, la correcta és la de Google Maps. Les fotos de Google Maps destapen més de 1.200 infidelitats. De coses que vas pel carrer i veus una foto... No, però m'encantaria que fora certa, no? Que sí? Sí. Doncs fou que una jove va denunciar els seus pares per haver nascut efectivament als Estats Units. Va ocórrer i el pitjor és que va guanyar el juí. Per què m'has portat al món? Per què m'has portat al món, no? M'has fet una desgraciada. Marta, moltes gràcies per jugar amb nosaltres. A vosaltres per vindre hacia els estudis d'Apunt de Burjassot. Està guapet això, eh? Ara, jo vos dic que... Mira, vaig a sentir-me un presentador. Adéu. I fins ací ha arribat el programa d'avui en què hem fet 5 cèntims de com escriure una notícia, hem vist com es treballa en la redacció d'un mitjà de comunicació i vos hem posat a prova eixint al carrer. No oblideu contrastar la informació, que si no, vos prendran el pèl amb notícies falses. Fake news! Ara tocarà que poseu en pràctica el que heu après. Però si heu arribat fins ací, ja és una bona notícia. Fins a la pròxima!